Nens i nenes, com esteu? Jo sóc la Ruth, artista del Musser. Avui us vull proposar una activitat perquè feu amb les vostres famílies. Però primer us vull presentar un amic. Veniu, veniu. Hola, senyor Prim, què tal? Ai, hola, Ruth. Ai, mira, estic molt avorrit, Estic molt avorrit, estic cansat d'estar a casa. Fem alguna cosa? Sí, sí, vine, vine, que ara t'ensenyo què farem. Doncs l'activitat que us vull proposar és que feu a casa les vostres pròpies titelles. Estigueu molt atents perquè el que m'agradaria és que ensenyéssiu aquesta activitat a la vostra família i la poguéssiu fer conjuntament. Jo aprofitaré per fer-li uns amics al senyor Prim, ja que està tan avorrit. Doncs vinga, comencem. Primer us presentaré una mica el material que utilitzarem. És material que heu de tenir per casa. Si teniu alguna altra cosa que jo no tinc i la podeu utilitzar, doncs cap problema. Doncs el material principal que necessitem són rotllos de paper de vàter o de paper de cuina. Després, per poder fer complements a la nostra titella, com jo li he fet al senyor Prim, els bigotis, la corbata o el barret, necessitarem fulls de paper, llapisos de colors, rotuladors, tisores, una cola per enganxar. Podeu pintar directament en el rotllo de paper, com jo he fet amb el nas i la boca, o dibuixar vosaltres en el paper tots els complements que vulgueu i després enganxar-li. Jo també a casa, com que tenia llana, he utilitzat per fer-li una mica de cabell. Però si no teniu llana no passa res, podem fer tires de paper i després enganxar-li. Jo us ensenyaré una mica com faré les meves titelles, però vosaltres utilitzeu la vostra imaginació per fer-les com vulgueu. Doncs, endavant! Vaig a començar, a veure què us sembla. Podeu pensar primer quins personatges voleu fer. Jo he decidit que faré una cantant d'òpera, una pirata, un ballarí i un cuiner. Molt bé, doncs ja els hi hem enganxat els complements, hem dibuixat boques, ulls, nas, cabells, al senyor cuiner li he fet un delantal, cadascú ha de dibuixar la seva titella com més li agradi. I ara ve una de les parts més importants, hem de saber com es diuen i quina veu fa cada titella. Jo em dic Tina i sóc pirata. Jo em dic Lucy i m'encanta cantar. Ei, jo em dic Tim i sempre estic ballant, no puc parar de moure'm. Ei, jo sóc el senyor Pipa i m'encanta cuinar. Sempre estic cuinant. Què voleu que us faci? Un arròs? Sí, uns espaguetis a la carbonara? Digueu-me què voleu. Molt bé, doncs, ara que tenim les titelles, senyor Prim, estàs content de tenir amics? Ai, estic molt, molt content. Per fi tinc companyia per jugar. Que sí? Doncs, per acabar, m'agradaria que els hi preguntéssiu a les vostres titelles què tenen tantes ganes de fer que ara, doncs, amb aquestes circumstàncies que estem visquent, doncs no poden fer. Quina és aquella cosa que faran primer quan puguin tornar a sortir al carrer tranquil·lament, quan puguin tornar a fer les activitats que feien abans? Què? Els anem a preguntar? A veure què contesten? Jo el primer que faré és fer una paella per tota la meva família. Jo vull tornar a les meves classes de dansa. Jo tinc moltes ganes de banyar-me al mar. Ai... Jo vull cantar en un gran teatre ple de gent. Jo tinc moltes ganes de tornar a l'escola. Molt bé, nens i nenes. Doncs, ara si us ve de gust, un cop heu fet les titelles,
Em podeu fer un petit vídeo presentant les titelles, el seu nom, a veure quina veu fan, perquè cada titella té la seva veu, té la seva manera de parlar. I m'expliqueu què tenen ganes de fer cada una de les titelles. Podeu enviar aquest vídeo en el mail que veureu a continuació. Vinga, ens veiem aviat. Adeu!